Hola, nens i nenes! Mireu qui ha vingut avui, la gallina ponicana, i ens ajudarà a cantar una cançó amb nosaltres. Esteu preparats? Vinga, Fèlix! La gallina ponicana posa un ou cada setmana. Poni 1, poni 2, poni 3, poni 4, poni 5, poni 6, poni 7, poni 8, poni 9, poni 10. La gallina de la seu diu que amaris el que et feu. La gallina de la seu diu que amaris el